l'elegància i el consens no han estat una característica de l'actual equip de govern. Hem tingut massa exemples d'això. Hem vist sovint que aquell que hauria posar pau i trellat ha estat el piròman que ha encès el foc en declaracions desafortunades. I ho hem vist quan acusa, sense cap fonament, associacions i entitats culturals del poble d'incentivar les manifestacions antitaurines. Ho hem vist en el canvi de nom que s'ha intentat 2 vegades de l'Ajuda del País Valencià o en la construcció d'un centre polivalent que no se sabia ben bé a què s'anava a destinar, que ha costat prop de 6 milions d'euros. Així, en aquesta legislatura hem presentat més de 100 mocions. Per millorar les decisions a prendre hem participat fent propostes. Hem traslladat a les comissions informatives o al plenari les preguntes que ens han fet els veïns i veïnes. I hem estat, amb el nostre vot, per la defensa dels serveis públics i de la gestió pública dels mateixos, perquè eixa és la postura que sempre hem defès. Perquè públic vol dir garantia d'assistència al que més ho necessita, d'un tracte que no depenga del poder econòmic de la persona que el rep i d'una educació que impulse a qui té capacitat intel·lectual i no a qui té mitjans, afavorint així la tendència a l'equitat i fent que la societat no estiga dividida en compartiments separats entre els rics i els pobres. Però no sols hem defensat l'estat del benestar al plenari, també, com a Esquerra Unida, hem recolzat les vagues dels treballadores i treballadors contra les retallades dels drets laborals, que abarateixen l'acomiadament, que faciliten els ceros, com els que estan vivint aquests mateixos dies en una empresa del poble, en Mar Moles Costa, o com els que han patit altres persones que en el nostre poble han sofrit eros i acomiadaments. La democràcia realment hauria de ser alguna cosa més que votar cada 4 anys. Hauria de ser participació contínua dels administrats en les decisions que ens afecten. Però en tots els anys que la dreta d'aquest país du governant, el que ha fet és acostumar a la gent que és prou pel vot. I, malauradament, moltes persones han assolit aquest plantejament erroni, fent així en joc aquells que volen governar prenent decisions sense cap consulta, sense cap participació dels interessats. Perquè si la participació fos una altra, si s'hagués potenciat la capacitat d'anàlisi i l'esperit de crítica, no hauríem arribat als abusos de poder que hem vist a tot l'Estat i dels que el nostre país ha sigut la medalla d'or, sempre el primer. Si els votants haguessin castigat a qui s'ho mereixia, no s'hauria arribat al nivell de prepotència i d'immunitat que hem viscut i que segueix afogant sense pausa cada dia.